M'adreço a tots vosaltres, ciutadanes i ciutadans de Sant Adrià de Besòs, perquè l'alcalde Joan Callau ha anunciat la seva decisió de deixar el càrrec. Com a primera tinenta d'alcalde i regidora de l'Ajuntament, companya de l'agrupació del Partit dels Socialistes i ciutadana de Sant Adrià, són moltes les coses que he d'agrair al Joan. Ara és el moment d'encetar una nova etapa i el Partit dels Socialistes de Sant Adrià ha pensat que sigui jo qui l'encapçali. És un gran honor y orgullo para mí y también una gran responsabilidad. Mucho ya conocéis mi trayectoria en el Ayuntamiento, al cual llegué hace casi 14 años. Como regidora, en especial tanto del área de promoción económica como de servicios sociales, este tiempo me ha permitido conocer bien las necesidades y prioridades de las y los adrianenses. Trabajar para encarar un proyecto de ciudad centrado en las personas de hoy, pero también de las generaciones del futuro. Una mirada de la realidad actual sin perder de vista el potencial de futuro que tiene nuestra ciudad. Acepto este reto en un momento difícil, con una sociedad sacudida por la pandemia y la crisis. Soy plenamente consciente. Pero mi experiencia, mi sentido de la responsabilidad y el apoyo de todos mis compañeros, tanto del equipo de gobierno como del Partido de los Socialistas, me animan a hacer este paso adelante, a poner el futuro de Sant Adrià y el bienestar de toda su ciudadanía como primer objetivo de mi proyecto de gobierno. Us proposo que em recolzeu. Així totes i tots podrem treballar plegats per aconseguir millorar Sant Adrià, per continuar fent realitat els reptes que tenim encarats, com ara vetllar per les necessitats dels més desfavorits, de la infància, de la gent gran, del jovent, millorar els barris, impulsar l'eix del coneixement del campus Diagonal Besòs, l'àmbit de les Tres Xemeneies o el nou front litoral. Amb el suport del meu equip, vull ajudar a tothom que ho necessiti a viure dignament i en pau. I això ho vull fer d'acord amb la línia d'actuació que s'ha caracteritzat el govern socialista de la ciutat i, per tant, em comprometo a mantenir de manera de fer, dialogant amb tots els grups polítics de l'oposició, deixant de banda les confrontacions i cercant, i també trobant, sempre acords pel bé de Sant Adrià i de les persones que viuen en ella. Adrianenses, os propongo que dejando de un lado posturas egoístas o pocas realistas, sumemos para que entre todos y todas consigamos que el sentimiento de pertenencia a Sant Adrià de Besòs sea nuestra y hagamos de la ciudad un verdadero espacio de convivencia de todas y todos, nuestro hogar común. Al vostre servei sempre. Visca Sant Adrià!